Barcelona Salut dels barris al Besòs i al Maresme. Programa Impuls Jove. Dos dels temes prioritaris a treballar al barri en relació a la salut dels i les joves van ser el consum de substàncies tòxiques i els problemes emocionals associats a la falta d'expectatives de futur derivades de la crisi. Com a resposta, es va dissenyar i posar en marxa Impuls Jove, un programa d'oci i alternatives recreatives saludables que promou la formació professional i l'accés a primeres experiències laborals. El projecte comença amb aquest objectiu, treballar el consum de drogues amb joves, però al fer el primer any ens adonem, al fer l'avaluació, que el consum dels joves no ha canviat. Llavors, en el segon any, al fer la segona edició, l'objectiu canvia i, per tant, comencem a treballar més temes emocionals amb els joves, més l'apoderament i el fet de crear un grup de referents del barri que faci activitats en aquest barri. Impuls Jove inclou una formació en monitoratge esportiu, de menjador i de lleure per potenciar l'accés a eines formatives i a la realitat laboral. A més, s'ofereix la possibilitat a les noies i nois que mostren interès de formar part del grup Impuls Jove. Amb una petita beca anual, aquests joves organitzen i dinamitzen activitats de lleure saludable pels adolescents del barri. A la primera edició d'Impuls solament ens trobàvem una tarda a la setmana, que era on dissenyàvem les activitats que implementaven mensualment al carrer. I a la segona edició ens vam adonar que era necessari trobar-nos 2 cops per setmana per treballar també tot el tema d'habilitats tant personals com després professionals. Pensem que el que enriquia el grup d'Impuls era la varietat de joves que existien, tant d'origen cultural com d'interessos propis, d'habilitats, d'eines de cadascú, i crec que això és el que li va donar un caire especial al projecte. La participació en les activitats d'Impuls Jove ha anat a l'alça en cadascuna de les 3 edicions realitzades. Hi han participat un total de 607 joves d'entre 14 i 21 anys amb una molt bona satisfacció global del programa. Malgrat que Impuls Jove és un programa encara en fase d'avaluació i a l'espera de resultats definitius, la gran majoria de joves participants reconeixen haver millorat les habilitats personals quant a timidesa, reforç de la responsabilitat, la disciplina, la generositat i la creació de noves amistats. També van declarar que Impuls Jove els havia permès adquirir eines i habilitats per treballar en equip i els havia facilitat l'entrada al món laboral. El que m'ha portat bàsicament ha sigut, ja no tant emocionalment, sinó més de caràcter instrumental, com que m'ha donat feina, perquè gràcies al projecte ara estic treballant d'entrenadora de futbol de nenes i sí, gràcies a que vaig fer el projecte m'han agafat perquè necessitava un cicle de grau superior que no tinc i també valorava molt el fet que al barri hi hagués gent treballant en aquest barri del propi Besòs y que hagués fet aquest projecte. Yo he hecho el curso de monitora de comedor y después, durante un año, hemos hecho actividades en la calle para los jóvenes, para que en vez de que estén en la calle haciendo cualquier tontería, pues que se vengan y formen parte del proyecto. Y después de este año he empezado a hacer el curso de monitor de Lleura, que gracias a Impuls Jove lo pude hacer y gracias a que lo he hecho he encontrado trabajo, que es algo que me fascina hacer, trabajar con los niños. Hi havia gent de Pakistan, hi havia gent de Llatinoamèrica, del Marroc, i sí que, la veritat és que, no sé, em va enriquir molt ja personalment. Crec que em va aportar molt el fet d'estar amb gent d'unes altres cultures i aprendre molt de la seva manera de fer i de viure. A partir del 2017 i amb l'arribada de Pla de Barris al Besòs del Maresme, s'ha pogut ampliar el projecte tant en formacions, ja que també s'ofereixen els tases d'impuls, com en número de beneficiaris. Durant el 2018 es faran 2 edicions d'Impuls Jove, dels quals es formaran a 80 joves i 40 passaran a formar part de les tardes d'Impuls. Barcelona Salut als barris al Besòs i al Maresme s'ha pogut dur a terme gràcies a les persones que viuen i treballen al barri. Els bons resultats obtinguts fins ara ajudaran a continuar creant sinergies i a detectar noves necessitats i oportunitats de salut al barri.